Nou capítol d'ocupacions al barri del Carme. Aquesta setmana els veïns han aturat un total de 3 entrades il·legals a habitatges de la zona. La primera, el número 41 del carrer Baix del Carme. Els veïns van presenciar com uns individus intentaven ocupar l'habitatge i van avisar la Guàrdia Urbana. Les tensions amb els ocupes i amenaces a veïns van provocar que la Urbana intervingués en fins a 2 ocasions i s'acabés amb 2 detinguts. Una situació similar es va viure al número 22 del carrer Alt del Carme i al número 2 del carrer de l'Arquitecte Caselles. No és la primera vegada que els veïns adopten el rol de vigilants de la zona i surten al carrer per impedir una ocupació. De fet, l'experiència en casos d'ocupacions ha provocat que treballin de manera unida. No ens hem de deixar espantar i li hem de dir a aquesta gent que si volen una vivenda, que l'han de comprar com tothom, han de treballar i l'han de comprar. I l'altre pas seria, si tenen necessitat d'una vivenda, que s'apuntin a serveis socials i a través de serveis socials veuran si aquesta persona requereix una vivenda o no. Jo les màfies no crec que necessitin vivendes per vindre a amenaçar els veïns i per vindre aquí a fer problemes i crear sirolls i fer problemes als veïns. El barri del Carme és un dels focus d'ocupació a Reus. Cases antigues, buides i unifamiliars propicien que els ocupes intentin instal·lar-s'hi. De fet, per això el veïnat demana col·laboració als propietaris d'habitatges en venda. Hem de mirar de no posar cartells d'en venda. Aquests cartells són com un reclau, que el que fan és que quan ho veuen, doncs, aquests passen i quan veuen que hi ha el cartell s'hi posen dins. El que veiem és que hi ha molta especulació i la gent el que ha de ser pràctica és vendre aquestes cases, si volen, amb un preu raonable i no demanar disbarats, perquè no la vendran i el que fan és perjudicar els veïns. La rutina que adopten els veïns en aquestes situacions és tapiar els habitatges quan aconsegueixen expulsar-ne els ocupes i això és el que han fet també en aquestes ocasions. Tot i això, reconeixen que comencen a no poder fer front a les despeses que suposen aquestes intervencions.